¿Cómo ha ido la semana? Bien. ¿Ha ido bien? ¿Alguna cosa así especial? No, he ido al cursillo, me he apuntado. Ajá. ¿El cursillo era de? De maquinaria. Algo de textil, ¿verdad? Fabricación textil o algo así, ¿no? Sí. Después me parece que me dijo la Silvia. ¿Y qué? ¿Qué te parece el sitio? ¿Te lo enseñaron? ¿Dónde iba a hacerse? Bien y mal. ¿Por qué bien y mal? Porque me preguntó preguntas personales, yo se las dije. Ajá. Pero no me moló lo que me dijo. No, ¿qué te dijo? Que si iba a estar en ese cursillo, ¿sí? Pues que no podía fumar ni beber. Que eso es normal, salir. Pero no, no es obligar a uno dejar las cosas que tiene que hacer. Yo te diría a ti, deja de trabajar y vete con tus hijos, aunque no. No, pero no está al mismo nivel, normal. ¿Sabes qué pasa? Que normalmente la gente que fuma, la gente que bebe, la gente se toma alguna cosa. Pero tú sabes que yo no fumo. No, no, mucho, pero tú le has explicado ahí a esto o no le has dicho nada. Tú no le has dicho ¿a nada. ¿A qué? A la persona que te preguntó. No, pero me dijo, ni un porro ni nada. Solo tabaco aquí se permite. Lo que te están pidiendo, creo yo, es que no, cuando vayas a hacer el curso, en el caso de que te cojan, es que no fumes, no bebes, no se te ocurra liarte un porro cuando estés en descanso, ni cosas de eso. No, eso tampoco, pero un fin de me voy de fiesta, pum, me dice que no fume ni en la calle ni en mi casa, es como quitarme mi vida. Es como quitarme todas las cosas que me gustaría hacer, como el coro y esas cosas. Pues yo creo que no es lo mismo, a ver, Said, no es lo mismo ir al coro, tocar el tambor, que de vez en cuando te fumes un porro. Yo creo que una cosa y la un otra... Un porrito no, no es nada. No pasa nada. Yo creo que esta señora se refería básicamente que en el curso no podías hacer fumarte porros, que hay gente que lo hace, y gente que si hace estas cosas no sigue el curso. Yo creo que es lo que te pedía ella. Otra cosa, que tú un fin de semana te líes un porrito. Pero que me han dicho ni uno, ni en tres semanas. Em deia no fa gaire, el jutge de Gada aquí Vic, que algunes tardes que estic aquí fent informes, doncs ell també hi és. L'altre dia entrava aquí precisament en aquest despatx i em deia, aviam, Miquel, què esteu fent? Aviam, explica'm alguna cosa. Jo li explicava, no? I em deia, ostres, és una feina vocacional. Jo li deia, mira, jo no ho sé si és una feina vocacional, però els que hi som, la veritat és que ens agrada. I penso que això és el més positiu de tot, no? Fer una feina que t'agrada, una feina que t'hi trobes bé i una feina que pots donar, no? I quan aquest donar es lliga amb aquell que rep, ho recull i tira endavant, això és fantàstic. Ser també més jove, no? Normalment ells agafen molta confiança en mi. Llavors jo això el que sí que estic marcant una miqueta és de dir, bueno, o sigui, tot i que em veguis propera, no vol dir que, o més jove, no propera, no vol dir que em tractis com a col·lega. Llavors això sí que em funciona bastant. El Sabri és el gran tema que tothom en parla i que també t'he de dir que potser quan menys en parléssim en trauríem més profit. El Sabri a mi m'ajuda, a mi m'ajuda a endreçar idees, és el moment que aprofito, un dels moments que aprofito per endreçar i per projectar allò que jo vull treballar amb el nano. M'encantaria que tingués una òptica molt més positiva, m'encantaria que tingués uns plantejaments que ens ajudessin més a recolzar-nos en aquelles parts afavorides del noi que no en aquelles que són més deficitàries. Penso que en trauríem molt més profit. Que la persona que llegeixi aquell informe que jo he fet li doni una idea clara de qui és aquell xaval que jo estic, amb qui jo estic intervenint. Per mi això és imprescindible, que l'informe quedi ben clar i que se'n pugui fer una idea. Hi ha altres tasques administratives que serien importants, que reconec que són útils, el que passa és que l'accés a vegades de casos i de coordinacions i de gestions extres que has de fer no t'ho deixa, no dones tu a l'abast per poder-ho fer, no? I a vegades les deixes més de banda, per exemple, omplir els famosos contactes, no?
Yo he aprendido bastante a trabajar en equipo ya en centros, entonces ahí a nivel de ver qué diferencia había entre el psicólogo y el resto, pues también un poco es una cosa que te llevas y respetas el equipo multidisciplinar, ¿no? En medio abierto yo creo, es una opinión que no sé si todo el mundo estará de acuerdo, quizá el añadido, ese plus, porque ya digo, los que realmente hacen la intervención son los técnicos de medio abierto, con los recursos comunitarios, pero quizá el psicólogo sí que puede dar aquí una, aportar unas intervenciones específicas, unas intervenciones como más especializadas que pueden complementar la intervención de los técnicos, ¿no? Y luego lo que quizá sí sale un poco, que hasta ahora pues quizá no había tanta tradición, es hacer todo esto que os he comentado en entrevistas o sesiones individuales, hacer los programas grupales, ¿no? Pues es un poco lo que llevo haciendo, ya lo hacía en la Alsina, y ahora luego aquí, que son programas grupales, pues de control de la conducta violenta, competencias psicosociales, normalmente ya lo hacen mis compañeros, y de drogas en centro se hacía, pero aquí ahora en medio abierto, en grupo, no lo suelo hacer, lo hago individualmente, pero quizá un poco la estrella es ese, ¿no? Es quizá abordar la conducta violenta en grupo y luego complementar esa intervención a nivel individual en entrevistas o sesiones terapéuticas individuales. Vale. ¡Otra! Vam decidir crear un casal de joves, el primer casal de joves de la ciutat, on hi van participar 220 joves. La gran majoria d'ells, joves de carrer, nois i noies de carrer amb unes situacions de precarietat tremendes. Molts d'aquests joves ja no estan, perquè van morir de manera prematura víctimes de les sobredosis. No? Nosaltres ja havíem tingut experiències des de l'any 76 fins al 80, de treball d'educadors de carrer, voluntaris, vinculats a l'Associació de Veïns, i fent tot un treball professional, en xarxa amb els serveis socials municipals, amb la protecció de menors, amb, anant a visitar pues, el jutge, coordinant-nos amb psicòlegs, fent treball de famílies, en casos individualitzats. Però a la vegada també fèiem activitats de grup a nivell juvenil, no d'una forma estructurada, però sí que teníem una presència activa en el moviment juvenil del barri i de la ciutat. És en aquest context que nosaltres també ens connectem amb l'IRES. I amb l'IRES coneixem a Pius Fransoy, que està treballant al Carmel, i a Ramon Parés, que està treballant com a educador de carrer a Bellvitge, com a dues experiències pioneres de l'estat espanyol de treball educatiu al carrer. Nosaltres ens hi vinculem també a l'IRES, fem algun tipus de sessions de treball, de formació, de cooperació mútua, amb l'expectativa de que amb el nou Ajuntament Democràtic, que va sorgir l'any 1979, doncs es pogués materialitzar la realització d'un primer equip d'educadors de carrers aquí a Sant Boi. Cosa que va venir després, no en el mateix moment, però sí al cap de 4 anys l'Ajuntament va decidir contractar els primers educadors de carrer. A mi em van contractar des del Departament de Justícia a partir de l'experiència acumulada que tenia en el camp del treball doncs amb menors aquí a Sant Boi de Llobregat. Atender a un chaval que tiene referencias de ti, ¿no? Que no eres la, no sé qué, eres la María Jesús, la señorita María Jesús me llamaban. Porque has atendido a su hermano hace 5 años o a sus amiguitos, eso te facilitaba mucho. Y luego todo el conocimiento de los recursos sociales, ¿no? Y educativos de la zona, eso ayudaba mucho. O sea, yo creo que sí que era, aparte de que era interesante y enriquecedor profesionalmente, ¿eh? Que no hay ninguna profesión como otra, como esa, que lo haga de esa manera, era útil, era útil. Lo que yo no sé si nunca se ha valorado era el riesgo que corríamos. Yo ahora en la distancia pienso que éramos muy inconscientes. Porque ahora lo piensas y dices, pero por favor, pero ¿en qué movidas que nos metíamos? Van ser uns anys que definir la figura era definir la feina i la paraula assistència tenia unes connotacions, jo crec, emmarcades en el que era el nostre model protector inicial. Però i li tinc aquest carinyo de definir les primeres funcions del delegat i, per tant, ho recordo amb una certa nostàlgia.
La qüestió del pas de tècnic de Medi Obert també penso que coincideix amb canvi de funcions, canvis legislatius, i també penso que defineix un moment històric, amb la qual jo, en el moment en què ja vaig elaborar el dol del canvi de figura, també m'he trobat que tècnic de Medi Obert em defineix amb el que estic treballant. O sigui que seria integrar les dues a la meva història. Exemple. Fina Tàpies, 22 anys, posada al carrer, no? I per tant aquí estic donant un element, treballàvem bàsicament al carrer, fent visites a domicili, quan jo parlava de les entrevistes, o sigui, en aquell moment l'estratègia bàsica era anar al domicili, molt amb la figura de, encara del concepte del que era l'educador del carrer. Fina Tàpies, trucant un timbre i la porta està tancada, i un gitano, anomenat Arturo, em diu: Fina, entra per la ventana! I Fina, assistencial total, model de protecció absolut, entra per la finestra, una finestra que donava a un terrat, eh? No us penseu que vaig entrar des del carrer perquè igual la poli, però jo en aquell moment, jo havia de veure el nano, havíem de fer l'entrevista, doncs ni se'm va acudir que sortís ell, no? Que és potser el que hauríem fet des del model de responsabilitat, no? O vens tu, o xaval, ho tens clar.